mitja marató d'enguany ha estat una cursa de rècord. L'atleta keniana Florence Kiplagat ha aconseguit superar en 38 segons el rècord del món d'aquesta distància, marcant un temps d'una hora, 5 minuts i 12 segons. Si podia mantenir-me els 15 quilòmetres per sota del rècord del món, jo sabia que els últims 6 quilòmetres serien més fàcils per mi i els 15 quilòmetres estava per sota del temps i he sentit que ho podia aconseguir. En categoria masculina també el domini ha estat kenià. Eliud Kipchoge ha estat el primer classificat amb un temps d'una hora i 52 segons. Però més enllà dels atletes professionals, per a molts el principal atractiu de l'eDreams mitja marató és la rapidesa del circuit. Aquest fet fa que les inscripcions augmentin any rere any i aquest any s'han tornat a superar els 14.000 inscrits. Perquè volíem passar un cap de setmana fora, 8 noies, corrent, passant-ho bé, gaudint de la mitja marató. Jo crec que tant pels d'aquí com per la gent que ve de fora és una cursa especial. I a més el que dèiem, que un recorregut pla, que és ràpid per qui vol fer bon temps, i poc abans de la marató de Barcelona, que encara és una cosa més emblemàtica, per dir-ho així, per preparar, doncs té tots els punts a favor. I és que la mitja marató es converteix per a molts en una oportunitat per comprovar si les cames aguantaran a la marató de Barcelona, que se celebra just un mes després de la cursa d'avui.